Gràcies, senyor president. Senyories, el dimarts vam assistir a un debat de política general intens, l'últim debat de política general de la legislatura. Des d'ací, volia agrair a la síndica del grup parlamentari popular la confiança que va demostrar cap al botànic, donant per fet que estarem 8 anys més. Bé, doncs el debat es va posar de manifest la bona gestió del botànic. Hem de dir que els valencians i valencianes podem estar tranquils perquè la dreta una vegada més ha volgut dibuixar un futur apocalíptic i catastròfic. I aquest govern està demostrant que això no és veritat i que sabem gestionar i que encara que es vulga dir el contrari estem units. I així ho hem demostrat amb la renovació en gener de 2010 del Pacte del Botànic i amb la continuïtat perquè tenim un objectiu comú, millorar la vida de les persones. I ho farem seguint les indicacions de l'Agenda 2030 per al desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, amb un pla d'acció en favor de les persones on s'incorpora de manera equilibrada les tres dimensions del desenvolupament sostenible, l'econòmica, la social i la mediambiental. Des de la Conselleria d'Obres Públiques s'està donant compliment als nostres compromisos i diguen el que diguen, nosaltres seguim governant per a les persones i seguint la fulla de ruta del Pacte de Botànic. Està clar que els governs del Partit Popular ens han acostumat a ser els últims de la cua en inversió, en projectes, en infraestructures, i ens han deixat deutes d'obres faraòniques, carreteres inaugurades i en ús, però sense pagar, com la CB13, edificis buits, hipoteques, per no parlar de la corrupció, que podríem fer un capítol monogràfic sobre aquest tema. Però la cosa ara ha canviat molt. Mire, les nostres propostes de resolució són reivindicacions que estem duent a terme des que estem al govern i algunes històriques. Demostren la continuïtat d'una gestió enfocada en les persones i necessària per a consolidar tots els projectes que des de la Conselleria s'estan duent a terme. El punt 1, fixar màxims per al preu de lloguer, perquè el mercat lliure, senyories, que tan agrada a la dreta d'aquest país, s'està fent impossible viure en certes ciutats. Defensem l'accés a un habitatge assequible, digne i adequat. En matèria de lloguer amb el govern del Botànic, la feina que s'està fent és indiscutible des de totes les perspectives. El president ja va anunciar un pla contra la bombolla de lloguer, la creació d'un índex orientatiu dels preus de lloguer, inspecció de les vivendes buides en zones tensionades, desgravacions fiscals per al seu seguiment i control, i tot això és possible gràcies a una direcció general que té com a prioritat el dret subjectiu a la vivenda, protegit en una llei, la llei de la funció social de la vivenda, aprovada així recentment, que empara a les persones que durant aquests anys han sigut privades d'aquest dret i que continua vigent. El principal objectiu de la Direcció General d'Habitatge per al que queda de legislatura és el desenvolupament d'aquesta llei i aconseguir l'execució dels plans estratègics presentats, tot un repte per al nostre excompany Rafa Briet. I cal recalcar que el Partit Popular ha fet tot el possible per bloquejar-la en la presentació d'un recurs d'inconstitucionalitat. El que passa és que dels 13 articles recorreguts pel govern de Rajoy només s'han paralitzat d'aquesta llei antidesnonaments 4. Per tant, entre el que pretenia el govern de Rajoy amb la interposició del recurs i el que ha fallat el Constitucional, hi ha una gran diferència, perquè hi ha moltes mesures en la llei que igual es poden dur a terme. Segueixen en peu totes les mesures referents a les vivendes buides dels grans tenedors, obligant-los a traure al mercat aquestes vivendes. Segueix vigent l'article 12 per a fer que els bancs i grans tenedors de vivendes signen l'alquiler amb opció a compra davant un desnonament aplicant multes coercitives si es neguen a fer-ho. I per a aquelles coses que no hem pogut regular nosaltres amb aquesta llei, estem segurs que es contemplarà en la nova llei de vivenda de la PA que entrarà al Congrés el proper dimarts. I des d'ací aplaudim l'esforç i el treball incansable de la PA del País Valencià en aquesta lluita. Gràcies, senyora. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Batxero. Sí, mire, senyor Betoret, no sé si és vostè, representant el Partit Popular, el més indicat per a vindre ací a retraure-nos coses en contra de la vivenda, perquè la política que van fer vostè sobre vivenda pública deixa molt que desitjar. Crec que pràcticament tota la meva intervenció s'ha basat en explicar el tema de la inconstitucionalitat de la llei de la funció social de la vivenda. I vostè no ha entès res perquè el primer que em diu és no sé què de la inconstitucionalitat. Li he explicat un per un en què afecta la inconstitucionalitat als articles
de la llei i que igualment es pot aplicar la llei sense cap problema. La llei de la funció social de l'habitatge no té cap problema perquè de lo que vostès volien, que era que se declaran inconstitucionals 13 articles, només 4 han prosperat. Així que estudiese millor el tema de la llei de la funció social de la vivenda, si me té que fer la rèplica, i si no, se pot llegir també l'entrevista que li fan la premsa al nou director general de vivenda, on ho explica clarament. Ahí explica clarament els articles que afecta i els que no. Me parla vostè de propostes incomplides. Home, pues que el Partit Popular parle de propostes incomplides. El Partit Popular va prometre rodalies al Maestrat abans de l'estiu i no han arribat. Va prometre un AVE i ens ha donat un fals AVE, sense doble plataforma, que a més ha col·lapsat la resta de comunicacions ferroviàries. I si no, li pregunta als usuaris del Rodalies Castelló-València, a veure com li es va. El PP ha dit defensar el corredor mediterrani de mercaderies mentre plantejava a Europa corredors alternatius que passaven per Madrid. Ja me dirà vostè que tenen això de mediterrani. El PP ha perpetuat que Castelló-València i Alacant estiguen a la cua d'inversió dels pressupostos generals de l'Estat. I aquests pressupostos generals de l'Estat que van aprovar vostès antivalencians. I vostès són els que diuen que no es complís res. Vostès són els que diuen que volen governar per als valencians i les valencianes. Per no dir el pufo dels 340 milions d'euros en ajudes en 8 anys que se va trobar la nova consellera de la seva síndica, exconsellera Isabel Bonig. Tot i ser pufo de les ajudes de vivenda que ara sí que s'han anat pagant. I vostès en 8 anys ni una, 340 milions d'euros. Gràcies, senyoria.